Hola, benvinguts i benvingudes a una nova classe, avui de Kundalini per energitzar tota l'esquena, l'espina dorsal. Comencem realitzant una meditació. Així que ens posem en una posició còmoda, com la flor de lotus, o assentats en una cadira, o com et vingui de gust per poder fer aquesta introducció. Comencem ajustant els ulls, quasi tancats, amb la llengua apuntant entre les dents i el paladar, i ens comencem a enfocar en la respiració, una respiració lenta, suau i profunda. Posa la teva atenció en la respiració. Percep a través dels sentits tot el tacte, totes les sensacions internes. Estigua't amb el teu cos, aquí i ara. Cada vegada que te'n vagis del teu cos, retorna i retorna i retorna contínuament. Porta la teva respiració cap a un estat cada cop més profund, lent i suau, utilitzant l'abdomen, el diafragma. Sentint com la profunditat de la teva respiració aporta i et porta a tot a tu, a un estat molt profund, agradable i suau. Deixa caure el cap cap endavant, suaument. Relaxa el coll i els ombros. Comença a desplaçar el teu cap cap a un cantó i cap a l'altre, molt suau. Ves a realitzar mitja lluna cap a un sentit i mitja lluna cap a l'altre sentit. Observa si hi ha tensions en el teu coll i si és així, posa'ls-hi atenció i ajuda els teus músculs a la zona a relaxar-se, afluixant-la, enviant el missatge de relaxació, de calma, d'alliberació. Fes el moviment, el ritme que tu necessitis, suau, profund. Amb la intenció d'alliberar-te de les molèsties i de les tensions, ves passant per totes les zones del teu coll i posa atenció en aquelles parts on hi ha molèsties o dolor. Atén-les intencionadament, afluixa-les, allibera-les
poc anem portant el coll completament recte. I a l'inhalar pujo els ombros amunt. A l'exhalar baixo cap avall. A l'inhalar pujo amunt. A l'exhalar avall. Anem fent aquest moviment d'una forma fluida i contínua. De la mateixa manera que el coll, quan estiguis fent moviments i notis alguna molèstia, posa atenció en aquest punt del teu cos i envia el missatge, la intenció d'alliberació, d'afluixar-se. Para un moviment per començar a generar una rotació endavant i enrere amb els ombros. Inhalo, exhalo. Canvio el sentit. Para el moviment. Pujo els ombros amunt i giro el cos cap al cantó esquerre. Retorno al mig i giro cap a l'altre cantó. Retorno al mig. Amb la mà esquerra la pujo cap amunt i torno cap al cantó. Estiro el lateral del cos. A la retorno. A l'exhalar vaig cap a l'altre cantó. Retorno al mig. Separem les cames amb els genolls oberts. Giro les mans amb els dits apuntant-me cap a mi per estirar els avantbraços. Inhalo pel nas i exhalo per la boca, i quan exhalo per la boca trec la llengua, connecto, si hi ha emocions en el meu interior les trec cap a fora. Among the slopes of Lombardoli, you can take all of your love out on Sophie. You always loved Charlie best. You never knew how each night I went. But I'll feast upon the crumbs he's left. Surto de la posició apoyant els colzes a terra. Obro una mica més els genolls, si m'ho permet el cos, i obro els peus. Aquí estiro la cadera, volguem portar la cadera cap al cul, cap al terra. Respiració de foc, pel nas. No, I can't forgive myself. Procura anar afluixant la teva cadera a l'entrecuix i ves
Ves deixant que la teva cadera i el teu cul vagin baixant cap a la terra. Your mother was dressed in black, with a lock of your hair in her hand, and I knew there was no turning back. Inhala profund. Sophie, Retén l'aire i apreta l'anus. and I can't forgive myself. Exhala. Sortint de la posició. No, I can't forgive myself. Des d'aquí, si no t'estàs còmode en aquesta posició, també la pots fer d'alguna altra manera. Des d'aquesta posició, posem les mans en la panxa, inhala profund i retén l'aire. Al retenir l'aire comences a bombejar el melic endins, sense treure l'aire, està dintre. I vas fent això, bombejant, movent l'aire, l'energia amunt i avall. Som-hi! Quan no puguis més, exhales pel nas o per la boca, tornes a inhalar, retens l'aire i tornes a fer el mateix. Això remou l'energia en el nostre interior i fa que flueixi amunt i avall. I was running for my life. També et recomano que quan apretis l'anus per portar l'energia kundalini cap a dalt del cap i que s'activi el teu sisè chakra i activis la teva intuïció i arribi tota aquesta energia en el cor, en el cap. Started running. I was running for my life. Didn't know when I started running. I'll be running my whole life. Didn't know when I started running. I was running for my life. Anem parant a poc. Didn't know when I Respira started lent i running. profund. I'll be running my whole life. I ens posem en flor de lotus. Agafem amb les mans a davant de la cama. A l'inhalar, trec el pit, corbant l'esquena endavant, i a l'exhalar la porto cap enrere. La sensació és com si estigués cavalgant amb un animal. Doncs inhalo endavant, exhalo enrere. Tot ho faig pel nas, però també podries canviar nas-boca o boca-boca. Agafa un ritme constant. I tingues la sensació d'estar cavalgant amb un animal. Ajuda't amb la força del pit per anar endavant i després amb la força de l'abdomen per contraure't i portar l'esquena enrere. Fes moviments segurs i constants, amb coherència.
Mantén la teva atenció connectada i estant aquí i ara, observant, sentint i escoltant tot el teu cos, palpejant l'experiència que estàs vivint a través d'aquest moviment. Cada vegada que et despistis i te'n vagis d'aquest moment, retorna i retorna cada vegada. Ves parant el moviment, porta l'esquena recta, inhala profund, estira el teu cos amunt, apreta l'anus, mantén l'aire aquí i projecta'l cap al cap, apretant també el melic endins. Exhala i afluixa't mentre et relaxes, respirant lent i profund, mantenint-te aquí i ara, connectat, connectada al cos. Oh, misty eye of the mountain below. Entrellaça els dits darrere de l'esquena Keep careful i watch estira els of braços, my sentint com et brother's surt el pit. souls. Exhala, baixant cap endavant i And should the estira els braços sky be amunt. filled with fire and smoke, keep watching over during sun. I retorna. Apoya les mans darrere de l'esquena, estira les cames i pugem amunt. Amb la mirada cap enrere. And we shall all burn together. Watch the flames climb A high l'exhalar baixo cap avall a terra into the night. i vaig cap endavant a tocar-me els Calling peus out, Father, oh, i respiro aquí lent i profund. and we will watch the flames burn over and over. Si neixen molèsties, tensions, dolor, posa'ls-hi atenció en aquests punts. And if we should die tonight, we should all die together. Raise a glass of wine. Porto la mà dreta en el genoll esquerre i giro el cos per mirar enrere, Calling out, Father, oh, sentint la torsió de tota l'esquena. we will watch the flames burn Retorno i over vaig cap a l'altre cantó. the mountainside. Desolation comes upon the sky. Retorno, Now I see fire obro la cama i retorno a inside the tancar-la. mountain. Obro cap a l'altre cantó i retorno a tancar-la. Ara obro les dues cames i vaig endavant i retorno a tancar-les. Faig força amb l'abdomen per obrir i tancar i aniré fent aquest exercici. Els dits en punta, obro les cames. Vaig endavant, tant com puc. Retorno. Exhalo quan vaig endavant. Inhalo quan vaig enrere. Obro les cames, exhalo quan vaig endavant. Inhalo quan vaig enrere. Exhalo anant endavant. Inhalo retornant. We got too close to the flame, calling out, Father, oh, Ves el teu hold ritme. fast and we will watch the flames burn over and over. Afluixa el teu cos i estira. Desolation
arms upon the sky. Now I see fire inside the mountain. I see fire burning the trees. And I see fire hollow in soul. I see fire. Farem el moviment i flexiono les cames tirant-me una mica enrere i mantinc el cos així, sense tocar enlloc, aguantant-me només pel cul, fent servir la força de l'abdomen. I a poc, a mesura que tinc estabilitat, vaig estirant les cames. I un cop aquí, obro i trenco. Inhalo obrint, exhalo tancant. Deixo caure els peus a terra una altra vegada. Inhalo estirant els braços amunt. Exhalo anant endavant. Porto el braç esquerre enrere. Retorno. I canvio a l'altre cantó. Retorno, aixeco els braços amunt. I vaig a posar-me de genolls. Apoyat sobre dels bessons i dels talons, si ho necessites. La idea es eterna. Poso les mans sobre les cuixes, és el mateix moviment que abans. Inhalo, trec el pit endavant, exhalo, Cae la noche cap enrere. y nos seguimos Al teu juntando ritme. a bailar en la cueva. Bailar, Ara, si bailar, vols a un ritme molt bailar, més bailar. Pots només inhalar i exhalar pel nas, que et donarà estabilitat. O pots inhalar pel nas i exhalar per la boca, Ir en el t'ajudarà ritmo a como una alliberar. nube en el viento. O si necessites No molta estar canya, si no ho fas a ser través de la boca a boca. Ir en el ritmo como una nube va en el viento. No estar en, sino ser el movimiento. Cerrar el juicio, cerrar los Deixa't ojos. anar-te portant per la música, el moviment, i deixa que tot vagi fluint cap a ritmes que surtin de la teva ànima. Deixa't portar, deixa't fer, deixa't que puguis expressar-te i sentir-te lliure. Fer servir el cos i el moviment per alliberar-te, per sentir-te lliure, per fer allò que necessites i deixa't anar. Deixa que s'expressi el teu cos. Me guías tú, El teu cos, les teves o yo te emocions, guío. tot. ¿Será que me guías tú? La teva Que ànima, yo te guío. el teu ser. Mi cuerpo al tuyo y el tuyo al mío. Mi cuerpo al tuyo y el tuyo al mío. Los dos bebiendo del mismo aire. El pulso latiendo y el muslo aprendiendo a leer en braille. Vés-te sincronitzant amb la música, amb la respiració i amb el moviment. Que tot neixi des de l'ànima. Sabrem que estem fent els moviments i tots els gestos des de l'ànima, perquè no ho estarem pensant, no haurem de pensar què és el que hem de fer, sinó sentirem el moviment nascut des de l'interior del ventre. Ya hacíamos música muchísimo Muy antes de conocer la intuitivo. agricultura. La idea es eternamente nueva. Cae la noche y nos seguimos juntando a bailar en la cueva. Bailar en la cueva. Bailar en la cueva. Troba la coherència, l'harmonia en el moviment que generes. Bailar, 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 bailar. Bailar, bailar, bailar. Me guías bailando,
pel teu cor, que és la forma de l'esperit, i que el teu cor, és a dir, que l'esperit i l'ànima s'uneixin en un. Hi hagi coherència i llibertat, les dues unides. Inhala profund, retén l'aire i apreta l'anus. Apreta el melic endins i porta tota l'energia kundalini cap al cap. Ho notaràs com una pressió en el cap, que això fa que s'activi la teva glàndula pineal. Exhala i relaxa't, surt de la posició si ho necessites. Ens posem en flor de lotus, posem les mans sobre dels ombros, inhalo anant cap al cantó esquerre, exhalo anant cap al cantó dret, a un ritme constant, suau. Notant tota la columna, mantenint-me aquí i ara. Ves al teu ritme, si vols accelerar-te t'acceleres, si vols anar més a poc, vas més a poc. Sent el teu cor, sent la teva ànima i deixa que s'expressi a través del moviment. Fes servir aquests moviments, aquestes formes, per ser una expressió de les teves emocions i alliberar-te. Anar més enllà de la ment i connectar-te a la teva ànima i deixar-te anar. Sentir que ets lliure a través dels teus moviments, a través de la teva forma de pensar, a través de la forma de respirar. Deixa't anar. Deixa d'utilitzar-te i utilitzar el cos com una cosa, com una presó. I obre les portes de cada una d'aquestes presons per alliberar-te i alliberar la teva expressió, la llibertat, el moviment, el pensament, l'ànima, l'esperit, l'energia. I utilitza el teu cos per expressar la llibertat que hi ha dintre teu, expressada a través de l'ànima, de l'esperit, de les paraules, del moviment, de la mirada, etc. Sent la sensació d'obrir les portes, les finestres, de que no hi ha murs, de que simplement hi ha espai i llibertat de moviment, de que tot a tu ets infinita. Anem parant el moviment per canviar-lo i poso la mà esquerra així, amb el palmell mirant cap amunt, i la mà dreta enganxat a la mà esquerra amb un ganxo, així. I la mà dreta apunta, el palmell de la mà dreta apunta cap a la terra. I comencem a fer aquest moviment. Inhalo, pujant el colze dret cap amunt, exhalo, pujant l'esquerra cap amunt. Les mans van a l'altura del cor i així vaig fent. Inhalo, exhalo. A través d'aquest moviment, retorna a connectar-te amb l'ànima i amb la seva expressió. A través d'aquest moviment, nota la llibertat de poder-te expressar com tu desitgis, de notar l'expressió a través dels moviments, de la respiració, del pensament, etc. També percep i sent com de vegades ens cohibim, utilitzem el cos i la ment per retenir coses. Ara, allibera-les. Trenca tots els murs, obre totes les portes i deixa't fluir. Deixa't ser lliure per aquest instant.
d'una forma coherent. Torna a tenir la llibertat d'un nen i d'una nena. A poc anem parant. Posem les mans sobre els genolls. A l'inhalar, trec el pit endavant, corbant l'esquena, i a l'exhalar faig el contrari, trec l'esquena enrere utilitzant la panxa per contraure'm. Inhalo endavant, exhalo enrere. Pots visualitzar-te que estàs cavalgant amb algun animal, el que tu sentis. Inhala quan treus el pit enfora, exhala quan entres endins. Deixa que la teva columna s'alliberi. Deixa que el teu moviment no sigui només sempre igual, sinó que, encara que sigui amb petits moviments, molt petits, però que sentis que aquests petits moviments, que estàs fent, neixen des de l'ànima i et porten a una llibertat, a la teva llibertat d'expressió i de moviment, on a través d'aquest moviment s'alliberen i es deixen anar les emocions d'aquest instant. I a través de la mirada tu observes l'expressió i la lliberació que estàs realitzant. Connecta't a la música, a la respiració, al moviment i vés-te deixant anar. Al igual com ho fa un nen o una nena petits, que simplement ballen i es deixen endur per el so, el moviment i el moment present en el que viuen, amb les emocions que tenen a dins, amb tot. Es deixen anar, ara tu també, deixa't anar, deixa que el cos es mogui. I no l'impedeixis, deixa que faci i tu fes amb ell. I aprèn de la teva pròpia expressió. Sent el que et ve de gust de fer en cada moment i fes-ho. Si necessites canviar la respiració, canvia-la. Si necessites canviar algun moviment, canvia-ho. Deixa que tot sorgeixi, deixa que el que hi ha dintre teu pugui néixer a través de tu i a través del moviment i aquesta expressió. Quan tens una idea de moviment, no te la quedis, sinó expressa-la, deixa que surti a través del moviment. I sent-la en la teva pell i aprèn de l'expressió, aprèn de les teves pròpies idees, de la teva pròpia intuïció. A poc anem parant, inhala, traient el pit endavant, ara estirant l'esquena cap amunt, retén l'aire, apreta l'anus i apreta el melic amunt, a dintre, sent com pressiones aire cap al cap. I exhala. Movem una mica l'esquena cap a un cantó i cap a l'altre, afluixant-la.
en la posició del nen o de la nena, comencem a moure l'esquena d'un coll cap a l'altre, com si la columna fos una serp, alliberant les tensions que puguin haver nascut amb els moviments anteriors. Posar l'esquena recta i des d'aquí apoya la mà dreta en el terra i l'esquerra t'ajuda a estirar el lateral del teu cos. Retornem i anem cap a l'altre cantó. Apretem el cul i les cames per anar a fer la cobra amb els ombros alineats. Aguanta, aquí estirant la teva columna. Vas apoyant-te amb els genolls. Continua movent l'esquena, afluixant-te cap a un cantó i cap a l'altre. Amb l'ajuda de les mans i els braços, connecta't amb l'ànima i balla. Afluixa la teva esquena, ajuda-la a recuperar-se, a retornar a la coherència, a l'harmonia. A poc a poc apoyem els dits dels peus a la terra per pujar la cadera cap amunt. Pressiones per anar a portar els talons a la terra mentre et vas movent suaument cap a un cantó i cap a l'altre, ajudant a alliberar l'esquena. I ens assentem amb flor de lotus. A l'inhalar poso els ombros amunt, a l'exhalar baixo avall, el ritme que tu vulguis, el de la música o el que tu sentis que et va bé. Si notes que tens molta càrrega emocional d'aquests dies, inhala pel nas, exhala per la boca. Nota les sensacions en els ombros si portes dies en què notes que estàs carregant amb massa pes i responsabilitat en la teva vida. Ara és el moment de deixar anar les preocupacions, de deixar anar tot aquest pes que no et correspon i deixa't anar. Deixa les teves
teves espatlles lliures, els teus ombros lliures. Ves posant atenció en aquelles parts que ho necessiten i a poc ves afluixant el moviment. Respira. Exhala. Enfoca't en el coll, deixa caure el cap cap avall i ens comencem a moure cap a un cantó i cap a l'altre, suau, lent i profund. Anant a fer rotació completa, primer cap a un cantó 5 vegades i quan has fet 5 vegades la rotació cap a un cantó gires cap a l'altre. Fes els moviments com tu vulguis, suaus o més ràpids. Presta atenció al teu cos i al moviment que estàs fent. Si el teu cos et demanda en alguna zona, presta-li l'atenció, focalitza't en aquella part del teu cos i dona-li l'atenció que necessita amb l'objectiu i amb la intenció d'ajudar, d'afluixar, d'alliberar aquella zona que està contraïda o que té una tensió. A poc anem parant, portant el coll completament recte i respira lent, llarg i profund. I ens agafem. Ens agafem amb la mà esquerra, amb el palmell mirant cap al cor, i la mà dreta mirant cap enfora. I fem aquell ganxo que es diu l'agafada de l'os,
per pressionar els colzes cap enfora. Llavors fem, inhalo i porto els braços amunt sobre del cap. Retinc l'aire i apreto molvant, apretant l'anus. I em mantinc aquí portant l'aire cap amunt, activant la glàndula pineal. Ara exhalo mantenint els braços aquí dalt. Quan ja no tinc aire amb apnea, suspenc la respiració i apreto un altre cop l'anus i em mantinc aquí. Fent força amb els braços cap enfora. Quan ja no puc més, inhalo i baixo els braços davant del cor. Després de la inhalació retinc l'aire i apreto l'anus. Apreto el melic per pujar l'aire cap a dalt al cap i noto la pressió en el cap. Aguanto aquí. Ara exhalo, traient tot l'aire. Amb apnea, apreto un altre cop l'anus i porto l'energia kundalini cap al cap. Quan ja no puc més, inhalo i porto els braços sobre del cap una altra vegada. Retinc l'aire i apreto l'anus, apreto el melic per portar l'aire i l'energia cap al cap. Pressiono amb els braços cap enfora. Exhalo mantenint els braços aquí dalt. Quan ja no tinc aire en els pulmons faig apnea i pressiono l'anus, molvant pressiono, portant l'energia cap al cap. Quan ja no puc més, inhalo i porto els braços un altre cop davant del cor. Retinc l'aire i apreto l'anus i el melic per portar l'aire cap amunt i l'energia cap amunt, per activar els centres de la part superior del cos. Quan ja no puc més, exhalo i trec tot l'aire. Em mantinc amb apnea i amb apnea apreto un altre cop l'anus, portant i activant l'energia cap a dalt al cap. Quan ja no puc més, inhalo portant els braços cap amunt. Retinc l'aire i apreto l'anus. En tot moment estic pressionant en fora amb els colzes i els braços. Aguanta. Exhala fins a quedar-te sense aire en els pulmons. Mantén-te en apnea i apreta un altre cop l'anus. Inhala, retornant els braços al cor. Retén l'aire i apreta per portar l'energia cap a dalt al teu cap. Exhala i afluixa't completament. Sortim de flor de lotus i ens posem en la posició de roca. Entrellacem els dits i estirem els braços cap amunt i ens mantenim aquí. Si vols, pots cantar. Anjaninan Col·loca la llengua entre les dents i el paladar i la mirada en el tercer ull. Mantén-te en aquesta posició durant 3 minuts. Sent el despertar de l'energia des del teu interior, des de l'anus, va pujant la kundalini a través de la teva columna fins a la teva ment. En la teva ment, aquí s'extén i s'expandeix en tot l'univers. I tot el teu cos s'activa de forma coherent, harmònica.
Siaram Jai Jai Hanuman. Jai Siaram Jai Jai Hanuman. Jai Siaram Jai Jai Hanuman. Jai Siaram Jai Jai Ves sortint de la posició en la que et trobes, ves obrint els braços i a poc vas a dansar, sent la música i mou el teu cos des de l'ànima, alliberant-te completament. Durant uns quants minuts. Si vols també pots cantar. Connecta't a l'ànima, connecta't al cor i deixa que el teu cos s'expressi. Espera't! Sent la terra i sent la naturalesa. Desperta la felicitat, l'alegria que hi ha dintre teu. I expressa-la a través del cos. Bajranga Bali, Baba Hanuman. Jai Bajranga Bali, Jai Hanuman. Sankata Mochan, Rupanidhan. Sankata Mochan, Rupanidhan. Jai Siya Ram, Jai Connecta't al cos i sent la necessitat de moure't. Dóna-li el plaer de moure't al teu cos. I deixa't portar per l'ànima, pel cor, per la música, pel moment, per la respiració. Jai Bajranga Bali, Jai Hanuman. Jai Bajranga Bali, Jai Jai Hanuman. Sankata Mochan, Rupanidhan. Sankata Mochan, Rupanidhan. Jai Siya Ram, Jai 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 Hanuman Gosai. Kripakarahu Gurudev Kinai. Sankata Mochan, Rupanidhan. La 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 gote la. Nishan Jai Siya Ram, Jai Jai Hanuman. Jai Siya Ram, Jai Jai
Jai Siya Ram, Jai Jai Hanuman. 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 Jai Siya Ram, Jai Jai Siya Ram, Jai Jai Hanuman. Jai Siya Ram, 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 Sita Rama Rama Rama, Hare Rama Rama Rama, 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 Sita Hare Rama Rama Rama, Sita Rama Rama Rama, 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 Hare Rama Rama Rama, Sita Rama Apa? Anem parant i anem a sentar-nos en flor de lotus o anem a estirar-nos per fer una relaxació en què tots els ritmes, ara que estem
més accelerats o accelerades, retornin a un estat de coherència i d'harmonia. Simplement ens deixem caure a una posició com la meditació, per la meditació, amb la posició de flor de lotus, o per la relaxació, estirats o estirades en la posició del mort. I simplement anem a escoltar el nostre cos, està en nosaltres, única i exclusivament. Cada vegada que et separis del cos, a través d'un pensament o d'una imatge o d'una idea, retornes. I ho fas tantes vegades com et sigui necessari. Si el teu cos et demana atenció amb alguna cosa, posa l'atenció en aquell punt. Meditació i relaxació molt senzilla i al mateix temps molt intensa. Només mantén-te connectat i connectada en el cos, prestant-li atenció i fent-li cas al cos. Si hi ha una molèstia, posa l'atenció en aquell punt. Si hi ha alguna sensació que t'està cridant l'atenció, posa l'atenció en aquell punt. I així ho vas fent en tot el cos. Som-hi!
Moltes gràcies per haver assistit en la classe i ens veiem en la següent. Salut!